les monges de clausura de Santa Clara, a Ciutadella, van ser les protagonistes d'un escàndol al segle XVIII. 3 d'elles van abandonar el convent per ajuntar-se amb els seus estimats, que eren soldats britànics. Tot un escàndol durant la dominació britànica de Menorca. En el capítol anterior, vam descobrir que els menorquins van haver de construir un nou camí que creuava tota l'illa, encara que no hi estaven gens d'acord. Aquell antic camí és el que dibuixa encara avui la xarxa viària de Menorca. Una altra construcció destacada que vam veure és el Fort de Malburg, construït per defensar el castell de Sant Felip i el port de Maó. Les relacions entre britànics i menorquins segueixen tenses a causa de la religió i les queixes dels capellans arriben fins i tot al papa. Vicario general, ¿usted no se da cuenta? Nuestro único pastor es el Papa. Més de 70 anys de presència britànica a Menorca han deixat marca. Història, edificis, costums, xerrar, cuina. Però i la genètica? Hi ha presència britànica a la nostra sang? Els milers de soldats anglesos que van passar per Menorca al segle XVIII bé es devien relacionar amb els menorquins. Però aquelles relacions com van acabar? Amb matrimonis? Amb fills? Avui en dia gairebé segur que hi ha descendència d'aquells anglesos a Menorca. Per tant, es va creuar la seva genètica amb el nostre ADN. Continuam el nostre viatge per la Menorca britànica. Els britànics destinen 200 soldats a Ferreries amb una missió: controlar i capturar els desertors. El poble tenia 800 habitants i l'impacte de 200 soldats s'havia de notar. Per alguns historiadors, i també a nivell popular, es creu que la incidència de ferreriencs amb els cabells vermells o amb els ulls blaus és herència genètica de presència britànica al poble per la relació dels soldats amb algunes dones. Els de Ferreries els coneixen pel nom de panxes roges i es diu que podria ser perquè els soldats anaven vestits amb casaques vermelles. Álvar! Ei, Ferran! Puja, puja! Ja, tot... Què tal, Álvar? Què tal, Ferran? Benvingut. Moltes gràcies. Benvingut a l'aljub de Mercadal. Uau, és impressionant, no? Molt gran. I sí que això és un sistema de recollida d'aigües. Sí, recollida d'aigua pluvial, amb el dipòsit just aquí sota nostra. I aquest sistema de recollida d'aigua ens ha arribat de l'època anglesa. Segle XVIII, principis. Senyor Richard Kent proposa a Menorca construir aquest gran dipòsit i sobretot aquesta gran superfície de recollida de pluvials. D'acord. I juntament amb el camí d'en Quenes és una de les construccions més conegudes, no? Sí, a més, bueno, jo crec que ha estat en funcionament des de llavors. I sí, és una gran infraestructura que té l'escala de la illa de Menorca. No només era per abastir els soldats, sinó que era per abastir tota l'illa a nivell civil, també, no? Sí. La proposta va ser del senyor Kent, governador britànic, però va participar tota Menorca. Els municipis, en Richard Kent va proposar a tots els municipis construir aquest gran dipòsit i va ser entre tota Menorca i els anglesos que es va fer aquesta obra.
Val. Vull dir que ja sempre s'ha parlat, que hem sentit a dir que és camí d'en Kent, molts menorquins van estar en contra fins i tot de la construcció, fins i tot que la van haver de fer ells, la van haver de pagar les universitats d'aquí, però en el cas de Cataljup no estaríem en les mateixes condicions, no es va? No, sí. Va participar tota la illa, també econòmicament, per descomptat. Tot i que jo crec que en aquest cas es veia la necessitat de tindre aquest dipòsit. És un dipòsit estratègicament situat en el centre de la illa, per abastir la gent de pas, no només les tropes angleses, sinó la gent que passava per Mercadal de camí a Maó, Ciutadella, o creuant nord-sud. D'acord. Pel que veig, supos que aquesta pendent funcionava per la recollida d'aigües, que anava cap a... Efectivament, tota aquesta gran superfície recull l'aigua de pluja i la du cap a 2 punts, que són les 2 entrades de l'aigua al dipòsit. I me dius com funciona aquest sistema de decantació? Sí, és el típic sistema de la recollida de pluvials a Menorca. Sempre hi ha aquestes piquetes, les trobem de diferents maneres. Sempre el que fan és, diguem, donar-te la possibilitat de llançar cap a fora les primeres aigües. Per aquest d'aquí, no? Sí, que són les aigües brutes. I ja quan tens les aigües netes, les fiques cap a dins del dipòsit. Destaparíem aquí perquè entrés aigua neta, no? Això mateix. Les primeres pluges porten sempre el rossec aquest amb sediment, és aigua bruta que interessa no emmagatzemar. Quan ja ve l'aigua neta és quan entra en el dipòsit. I hi ha un filtre o...? No, el sistema és més intel·ligent. El que es fa és fer servir la gravetat perquè el sediment sedimenti i l'aigua entri neta. Val. Per això se'n diuen les piquetes de decantació. D'acord. I m'has dit que els pous aquests funcionaven també per... Vull dir que la gent pouava des d'aquí per poder tenir aigua, no? L'aigua es pouava des d'aquí dalt. Aquests dos, vull dir que la gent venia dalt per agafar aigua de dintre el dipòsit, no? Sí. I bé, quasi sempre eren les senyores que feien aquesta tasca. Pujàvem amb els càntics i això ho sabem per aquell gravat tan maco que hi ha del llibre de l'Arxiduc. I segons ens han dit al poble, els homes tontejaven per aquí baix fumant la pipa a veure si veien cames. Bé, m'has dit que aquests pous no funcionen, deu ser perquè hi ha un altre sistema que sí que funciona, no? Ja recentment es van organitzar unes aixetes aquí baix. Aquí baix? Sí. Anem a veure-ho. Sí, no ho has vist, has pujat ràpid. M'has fet córrer i no he vist res. Sí, estan aquí baix. Sí. Mira. Bueno, s'han estalviat una bona pujada, com pots comprovar. Sí, que anava a dir, i està obert per venir a agafar aigua com habitualment o no? Sí, una vegada a la setmana. Una vegada a la setmana, no cada dia? No. Els dissabtes al dematí, em sembla que... Primeres hores, de 7:30 a 10, em sembla. I ve molta gent a cercar d'aigua? Un èxit, em sembla que han limitat cada persona 10 litres. Només se poden dur per persona 10 litres? És que ve molta gent. Ai, són d'aquestes aixetes. Aquí baix, aquí es forma la cua i tothom a omplir les garrafes aquí. I és bona, no m'has dit? Molt bona. Vols tastar-la? Tant, que la vull provar. Ja ho veuràs. Fresqueta. Vinga. Sí que és fresca i ben bona, eh? Bueno, aigua de pluja, fàcil, barato i molt bona. Escolta, si no te sap greu, Ferran... Res. Gràcies per tot. Jo m'he d'anar cap amunt que m'espera en Miquel Àngel, eh? Ves. Una lliçó boníssima, merci. Gràcies. Adéu. Res, fins aviat. Adéu. Adéu. Aprofitaré. Boníssima. Xavier, me sents? Álvar, Un moment, te telefon jo, que estic conduint, eh? d'acord. Va, fins ara. Adéu. Fins ara. Xavier, som jo. No, que ara ja puc xerrar, ja m'he aturat. Va, fa una volta. Digues. Què? No. No pot ser mai. Tu l'has vist? Ah, t'ho han dit. Però... A Cales Fonts. Jura-m'ho. Sí? Vaig cap allà tot d'una. Gràcies, per telefonar. Adéu, mos veiem després. Adéu.
No sé cues. El punyetero que tenia ganes de trobar-me'l, jo. Ja veuràs tu. Richard? Vostè tenia ganes de conèixer jo. Ai, perdó, Albert Triay. Nice to meet you. Nice to meet you. Richard Kane. Sí, ja ho sé, ja. Què, mirant Esport de Mo? Sí, magnífico. Magnífic port de Mahón per controlar operacions de Mediterrani. Sí, molt de port i tot el que vulgui, però jo he sentit a dir que per aquí la gent no està massa contenta amb vostè. No? Com pot ser? Nosaltres he fet moltes coses des de que he arribat a Menorca. Hem construït un nou camí real i hem introduït noves mesures de cultius en el camp i hem llevat l'Inquisició i hem millorat les defenses. Que sí, que estic convençut que moltes coses bones heu fetes, però també m'han dit que en la gent de per aquí heu tingut qualque topada. Jo me'n dec a Gran Bretanya i tinc que preocupar per els interessos del meu rei. I hem fet molt aquí, però és molt difícil governar els menorquins. No me fan cas, però m'han dit que si haguessin fet aquí el que eren els meus consells, Menorca ara estaria en millor estat. I els menorquins més rics. Això no ho sap ningú, a tal vegada sí o tal vegada no. Per la qüestió és que ara no podem tornar enrere. Bé, tampoc no seré jo que m'avarà vostè, però sap que jo estic convençut que en el futur les coses entre vosaltres i nosaltres aniran molt millor. Futur? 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 Richard, què veus allà? Camp, Port de Mo. Camp no. Xalets. Ai, per cert, fa res, si mos feim una selfie? Què és això? Mira, tu te poses aquí, així, amb el port darrere, no te moguis. Ben quiet, mira cap allà. Què és això? Espera. Això No te moguis, quiet. Se sóc jo. Mira. I el port? Mira, tu, jo i el port de Mo. Fa 5 segons. Fa 5 segons. La vols? Sí. Mira, d'aquí 200 anys i pico, en el Museu Militar. Però, això, espera, Albert, jo vull això, porfa, Albert, espera, no, jo vull això, Albert! Ven! Albert! Tot i les discrepàncies en la població menorquina, Ken va canviar el tarannà en els darrers anys i va arribar a bones enteses. La seva mort, de fet, serà el punt de partida de la reconciliació dels menorquins en la figura de Richard Ken. Ken ens ha deixat un altre lligam amb Anglaterra. A Carrickfergus, localitat on va viure de petit amb la seva mare, tenen una llarga avinguda batejada com Minorca Drive, en record d'aquell home que va guiar l'illa Balear durant un període cabdal de la seva història. Aquesta està bona. Una selfie amb el senyor Ken. Bé, anaré per feina. Ara sí que vaig a cercar en Miquel Àngel. Mira, ara m'acaba de passar pel cap que només m'ho en recordam del governador Ken, pel camí d'en Ken i tot això. Però jo supos que durant tot aquest període de les dominacions britàniques hi devia haver altres governadors, no? Què passa, que van passar sense pena ni glòria? No, sense pena ni glòria no. El que passa és que Kane va fer moltíssims anys, va ser el primer governador, va ser el que va deixar més petjada per moltes coses, però d'altres també van ser bastant recordats i moltes vegades no precisament per bé. El cas d'Anstruther, el cas de Johnston, el cas de Blakeney. El cas d'Anstruther és especialment interessant, precisament. Un personatge que virien en vermell, que els menorquins virien en vermell per la seva cara, amb faccions, era escocès, a més, no? Què va fer en Anstruther aquest? Però Anstruther va ser un personatge molt corrupte, autoritari, que els menorquins el van denunciar a la Cort de Londres per malversació de fons, per haver-se apropiat de part dels fons de les universitats, i va ser condemnat per la Cort de Londres precisament a haver de retornar 2.500 lliures esterlines, que era una quantitat molt grossa. Podríem dir que les relacions entre les autoritats britàniques i les menorquines no es que anessin molt bé encara, tampoc, no? Bé, amb el governador precisament no. Bueno, ja és vist que en Anstruther el van condenar, per tant, a Londres sí que a vegades feien cases menorquins. Ara, una altra cosa eren els tinents.
Me pens que això els anys de les pedrades, 1746. Tota una declaració d'intencions, veig. Sí, el que va passar és que en el port hi havia una esquadra britànica que va venir amb molta part de la tripulació malalta. L'almirall va demanar al governador que ho ajudassin a reclutar uns 200 mariners que li faltaven. I aquí ens trobam amb soldats marins pels pobles de Menorca reclutant homes a la força que se'ls anaven. van anar. Sí, i sobretot en els voltants de Mo. Però hi va haver tot un aixecament, un autèntic motí contra aquesta recluta de menorquins, on fins i tot van intervenir les dones, i es coneix com l'any de les pedrades perquè a vegades els escamots de soldats i marins es atacaven a base de pedres. I com va acabar tot això? Va acabar que el governador va decidir d'assistir i no va reclutar menorquins, perquè els menorquins el que no volien és que es de reclutassin a la força. Però en canvi va haver soldats i menorquins que es van enrolar com a soldats o marins, però sempre voluntàriament, ara a la força mai. Al voltant del port de Mo també han sortit paraules que venen de l'anglès i que els menorquins van adaptar, així com els sentien ells, per definir qualque fet o costum. Un exemple és bergin. Bergin ve de la paraula anglesa bargain, que vol dir pacte. Un bergin era el contracte que feia un passatger amb un barquer perquè el dugués a l'altra banda del port de Mo. De bergin ve també berguiner, que era el conductor d'aquesta barqueta de rems. Avui nosaltres tenim en Tòfol Mus. Què mos pots explicar d'aquest ofici que va arribar a so de berguiner? Calculo que no eren berguiners professionals, sinó que podien ser mariscadors o podien ser pescadors, que devia haver un anglès o un senyor d'aquí que feien un contracte i li deien, vull anar aquí, què costarà? Vull anar allà, què em costarà? I d'aquí ve aquesta paraula berguiner. Era per gent amb poders, amb doblers, o la gent menorquina mateix? En doblers. Aquella idea val tant i que li pagava i adeu molt bones i fins quan en vingueu un altre. I estaven, els berguiners estaven a dins del port de Mo, situats i esperant que aquí hi gent, o els deien, demà de capvespre vull anar aquí, i saben. Fins fa uns anys aquesta paraula era ben coneguda i s'emprava a la majoria dels pobles de Menorca. I ara, amb el vostre permís, jo me'n vaig a fer una volta amb el berguiner, Tòfol Mus. Em va durar a passejar per aquí, per Port de Mo. Encantat. Aquí és que tu vulguis, t'ho faré bastant baratet. Sí, m'agrada. Ara ho berguinarem, espereu. El 1749 es produeix un fet insòlit i escandalós a Ciutadella que fins i tot es publica a la premsa anglesa. 3 monges tancades del convent de Santa Clara fugen de la clausura amb 2 oficials anglesos. Els oficials planifiquen la fuga amb 2 monges de les que s'han enamorat. Però al vespre programat per la fugida apareix una altra monja que també vol fugir de la vida pia. Fugen amb la llum de la lluna i sense que ningú del poble ho vegi. Les 3 se'n van a la residència dels oficials. La commoció del poble és majúscula. Es queixen a les autoritats angleses, però les joves no volen tornar. Fins i tot renuncien als vots i a la fe catòlica. I just després, les 2 promotores es casen amb els oficials. Al final, el governador britànic
prohibeix a tots els soldats relacionar-se amb les monges o acollir-les. Ei, Marc, què tal? Ei, com estàs? Molt bé. Entra, entra. Ja tenia ganes de venir, eh? Com va? Bé. Escolta, una cosa, mira. M'han contat la història aquesta de les 3 monges de Santa Clara, aquestes 3 que es deien Margarites. Sí. Trob que és una història preciosa, com treta d'un Fascinant. llibre de cavallers, no? Fascinant, fascinant. És una de tantes, moltes històries d'amor succeïdes entre britànics i menorquines. Però deu ser de les més conegudes, no? La més coneguda, però en tenim infinitat de casos documentats. Sí, però és que jo pensava que realment no es duen tan bé els espanyols i els britànics, no? Bueno, això és un mite, també. És un mite. Vull dir, a veure, no es casaven perquè uns eren anglicans, tret de excepcions, clar està, perquè uns eren anglicans i els altres catòlics, però això no lleva de que hi haguessin fills i relacions amoroses entre britànics i menorquins. Escolta, una altra cosa, i de tots els pobles de Menorca, en quin poble es donen més casos? A Raval del Castell de Sant Felip. Ah, clar, perquè era una Allà, població. allò és impressionant. Està ferrat en el castell i produeix una mescla bestial. Tenim documentats cents de fiats. És a dir, que n'hi ha constància escrita de tot això? Sí. A l'Arxiu Diocesà de Menorca tenim tots els batejos, matrimonis i defuncions de tots els menorquins. I no m'ho mostraries? Sí. Sí? En triuràs. Vinga, gràcies. Passa. Moltes gràcies. Això és l'Arxiu Diocesà de Menorca. Aquí hi ha tota la història dels menorquins des de l'any 1565. Fins ara. Fins ara. Tots els baptismes, matrimonis i defuncions. I del segle XVIII deus tenir cosa, també, no? Tot. Ara t'escolto. Això són els llibres sacramentals, baptismes, matrimonis i defuncions. Ara, per exemple, tenim aquest llibre, l'he agafat a voleo, 1743-1756. Llibre de... Baptismes de Raval del Castell de Sant Felip. Val. Si vols, anem a la taula i t'ho mostres. Cap allà, anem, perfecte. I no ho veuràs. A veure, mira, aquí tenim tots els batejos de Raval del Castell dels anys 50 del segle XVIII. Vas mirant tots, estan per ordre, amb els seus pares i mares, i de cop el llibre s'acaba. Seguint, girant pàgines, trobam els fills dels britànics. Com ho saps? Això, un poc amagat darrere, eren els fills il·legítims fruit de relacions entre menorquines i britànics. I ho posa aquí, ho diu? Sí. El que passa és que el pare no el legitima. Posa un infant amb els llinatges de sa mare, el nom de sa mare i posa fill de protestant o de pare incògnit. I aquest d'aquí que no té llinatges, per exemple? Per exemple, Anna Caterina, filla de pare protestant i de mare catòlica. El que no es legitima cap dels dos, per això és Caterina, sense llinatges. Escolta, i d'aquesta combinació genètica n'ha arribat ara aquí fins al segle XXI, no? Què trobes? Sí, i de tots els pobles que han passat per Menorca. Menorca en tinc francesos, britànics i totes les nacionalitats que anaven en les tropes i també comerciants. El món del segle XVIII és un món de comerç, que venen molt d'italians, portuguesos... I escolta, i els catòlics, el fet de posar-ho igualment en deixen constància, perquè ho escriuen en lletra petita, que és per sumar població catòlica a les seves llistes. Aquests infants, encara que siguin fills de britànics, són batiats. Per tant, tenim constància en els llibres sacramentals de batejos. Per tant, la frase d'en Armstrong, que era un enginyer anglès que va venir durant la primera dominació anglesa, ell deia que si un Fiat sortia amb els cabells morenos era menorquí, però si sortia amb els cabells rossos o pels rojos i els ulls clars, son pare dubtava o sospitava o veia claríssim que la dona havia estat amb un britànic. Hi ha casos com aquests que estan inscrits aquí que no tenen pare, però en canvi
molts d'aquí dins possiblement eren aquests casos. I és infidelitat o hi ha marro? Prostitució. Ja ho has dit tu. A veure, en temps dels britànics hi havia una guarnició militar immensa. L'augment de la prostitució va lligat a l'augment de la dotació militar i també en èpoques de crisi. Per exemple, Tot m'ho ressona, no? clar, antes de l'entrada dels espanyols era temps de guerra. Quan en temps de guerra hi ha fam i quan hi ha fam, prostitució. I prostitució hi sorgeixen a vegades fills rossets. Francisca Pratxedis. El 7 de setembre de 1748, jo, Pere Antoni Ruiz, prevere i vicari, conforme al ritu de nostra la Iglesia, he batitzat a Francisca Pratxedis, filla de pare protestant. Foren padrins Pere Benet i Pratxedi Escurçat. En aquest cas, no té ni pare ni mare, però el que va batir aquest infant sabia que sa mare era catòlica, per tant la coneixia. I d'infants d'aquests no, entre cometes, que estaven eren desitjats, n'hi havia d'abandonats i això? Sí. Per exemple, l'any 1805, poc després de la sortida dels britànics de Menorca, comptabilitzam en els llibres de compliment pasqual un total de 50 infants a l'hospici de Ciutadella. Si tenim en compte que Ciutadella tenia 5.000 habitants, 50? És un nombre immens. Una proporció molt elevada. Molt elevada. Llàstima que no tinguem els datos de Mo i Serrabal del Castell de Sant Felip, que allà segurament era molt més elevat. Disfruta? Sí, gràcies. N'hi ha molts. I en el pròxim capítol veurem que no tots els soldats anglesos estan contents de ser a Menorca. Uns aguanten i altres es converteixen en desertors. Fins que arriba el moment de ratllar francès. Els francesos arriben a l'illa decidits a conquerir-la i dominar ells el Mediterrani. I els menorquins sempre enmig. Prepareu-vos, perquè hi haurà una batalla llarga i cruenta que marcarà un punt i a part en aquest viatge al temps dels gents.